Fa més de dues setmanes es va estrenar Pokémon GO, un joc d'aventura en realitat augmentada que consisteix en anar a buscar i a caçar Pokémons que et pots trobar per tot arreu. Pokémon GO va ser llançat oficialment a Nova Zelanda i Austràlia el 6 de juliol, però a conseqüència del seu èxit s'ha anat estrenant a més parts del món fins a arribar al nostre país. Aquest ja ha causat més d'un accident i alguna mort. De totes maneres, la majoria ho troben com un joc perfecte per sortir a l'aire lliure. Pokémon GO és una bona idea, ja que fa que els nens que sempre estan jugant a casa puguin sortir i passar-s'ho bé. Està molt bé. I el joc aquest és superdivertit. Pots moure't per el teu poble i trobar Pokémons diferents. També hi ha persones que creuen tot el contrari. Deberían sacarlo. Que deberían completamente eliminarlo. Me parece súper peligroso, me parece que abstrae tanto de la realidad que realmente puedes poner en peligro tu vida y la de los demás. Per caçar una simple criatura virtual s'han arribat a viure situacions com la de Central Park ja fa uns dies. Es que tienes que estar conectado con los demás, ¿no? Y con lo que está sucediendo alrededor tuyo, ¿no? Porque si no es como, bueno, pasa lo que está pasando. Tot i els riscos, aquest joc ja compta amb més de 10 milions de descàrregues i les que segueix sumant dia rere dia.